vos agrada cuinar? O sou més de menjar? Avui, en la Colla Express, Amor redó! Quan tens molta fam, menges qualsevol cosa. I de vegades acabes engolint la primera gorrina que trobes. Com fan estes gavines, que tenen un sistema molt peculiar per a no patir fam. A veure... Ai, Mira, pareix una que va a gavina en el comprar, supermercat, això és una cosa que jo ja... Anirà a comprar. A comprar una gavina. Igual, no ho sé. A veure què fa. A veure què tria. Mira, està decidint... Un paquet de papes. Unes papes Mira, ahí. mira. I ara... Que no ha pagat encara, eh? Se'n va sense pagar la tia. Mira, L'altra. i li l'ha contat a l'amiga. Sí, se l'ha contat el secret, no? A veure, esa. igual agafa... Li agraden les papes a les gavines, eh? Pareix que sí, que són de bones. I ahí davant, sense vergonya. Sí que les tastarà, mira. Estes gavines han demostrat tindre molts recursos. I si no hi ha peix, es mengen unes papes i tan contentes. Saps qui és molt enginyós, també? L'inventor de microones. Correcte, però jo em quede amb l'inventor de la màquina menjagelats. Mira, mira. Que bo. No fa temps de menjar-se un gelat, no? Però... Per menjar-se un gelat sempre fa temps. Sempre fa temps. Mira, mira, mira. Això? Ai, gira! Sí. Mira, velocitat perfecta. Ara! Perfecta no era, ja. Això no és massa ràpid. Mira, mira quina empastra. Mira, ala. Atacat a tots. No sé jo, colla, si aquesta maquineta es posarà de moda. El que no passa de moda és jugar a la cuina. Encara que diuen que no s'ha de fer. Ja, però que li ho diguen a Anna i a Jordi. Mireu. I el que farem és, ja que intentar llevar una fitxa de la botella en això i que no tires la botella. Ja que tindré traça, eh? Sí. Jo no sé si ho faria. A veure si ho aconseguís. Però ho ha fet? Ai. Però què era, de vidre? S'ha trencat? Què? M'ho ha tirat tot en el gabinet, No ha aconseguit nada, tu, va. Però Jordi ha aconseguit l'objectiu en la botella. Això no se li pot negar. Ja ho diuen els pares. Amb el menjar no es juga. I no vos podeu menjar els joguets, encara que hi ha alguns que fan una pinta. Ai, m'encanten estos vídeos. A veure quin esmorzar es prepara. La lletuga. Igual es fa un chivito. Això què és? O un almozafes. Ceba? Serà ceba? Sí, no? Mira que bé. A la Tomaqueta, que bo. Que bona Mira pinta. com està per dins i tot, eh? Bon producte, serà de proximitat. Seran del Perelló. Formatge, mira que bo, que no falte. Ve de formatge ahí. Pernil dolç, no? Quin entrepà penses que està preparant, Pau? No ho sé. Un almozafes? No, un almozafes no porta això. No, brascada menys. Això què és? Cogombres, eh? Un entrepà ben bo. Per a fer aquest entrepà cal tanta paciència com per a cuinar. Paciència i tècnica, que si és la primera vegada que cuines, no és fàcil que t'escabe a la primera, no sé, un putxero, un pastís o una truita de creelles. El més difícil és precisament això, pegar-li la volta a la truita. Tot un repte que ens deixa imatges com estes. Ah, bona. Esta xica està de... Sí, està preparada. Està preparada. I és gir molt important, Pau. Sí, molt bé. Mira. No cantes victòria. Mira. Mira quina empastra les creiem. S'han quedat sense sopar. Este té bona actitud i l'actitud és molt important. Sí. Mira. A veure... És bona paella, però... Amb tant de menjar m'ha entrat un poc de fam. Mira, Pau, et propose que anem a fer-nos un bon berenar. Bé, però avui cuinarem a molt de ritme com esta chef. Quina paella, eh? Ala, jo ho tiraria tot fora. El pas el té controlat. Mira. El moño, els braços, ho té tot. Jo no sé com queda la paella, això, però divertida segur. Va, profe, calla!